aneu passar molt bé el dia dels Reis, no? Doncs bé, demostraré què m'han regalat els Reis. A veure, què m'han regalat? Ah, sí. M'han regalat un microscopi de National Geographic. L'altre m'ha regalat un necessaire Axe. L'altre una tovallona, una toalla, és ben dit. Tenim un regal, una impressora amb escanejador. I tenim el que m'ha regalat un disfraz o també pijama del Doraemon. És una passada, no? I per últim m'ha regalat molt impressionant. És aquest. Guanteleta Infinit Clàssic. És el mateix dels còmics. Hauria de ser genial. Y huele a Thanos. Es una pudor. Con sudor. Se posa ahí a la machine y... No van caber, però en fi. Espera. Aquí... Si tinc això... Amb això... Si la fusionem, què passaria a resultar la versió original del Guanteleta Infinit? No, millor més tard. Bueno, només això. És un videoclip el que m'han regalat. Bueno, moltes gràcies de veure aquest vídeo. Si t'ha agradat molt, poseu-me a subscriure i m'agrada. Comparteix aquest vídeo amb el teu company. Bueno, et deixo. Ho passeu molt bé. Adeu.